Quieto. Vaya. Sempre quan es parla de la saga de Tekken, es parla del Tekken 3 cap endavant. I jo, la veritat és que m'he quedat sempre amb ganes de provar d'on venia el gènere, d'on venia aquesta saga tan longeva o tan llarga de jocs de lluita a 3D i que sempre s'ha de veure d'on surten les coses. Benvinguts al moviment ondulatori, el meu nick és Luquen, i avui jugarem al Tekken 1, el primer que va sortir. Aquest pseudo-clon de Virtua Fighter, a veure si és tan clon de Virtua Fighter. Comencem. No, que no hi ha modo training ni res, eh? A l'arcade directa. Sabem jugar al Tekken 3? Sabem jugar. Sabem jugar al Tekken 7? Bueno, sabem jugar. Sabem jugar al Tekken 1? No. Jo l'únic que sé és que aquest senyor està trencat, està bugejat i que fa molt mal. Però nosaltres som ultrafans del Kazuya a mort. Menys en el Tekken 8, Tekken 7, Tekken 8, que ens va defraudar una miqueta. Hòstia, comença així ja? Espera't, eh? Vale. Oh, seguia tenint els atacs convencionals, eh? Vale. Vale, estan les cames diferent, però no passa res. Tenia els elèctrics? Uepa! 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 Sí que tenia elèctrics! No l'he fet elèctric, perquè crec que no l'he fet amb el temps, però... Tenia... No? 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 Tenia el combo... Clar, és que si no està... Com es fa? Ui, oh, Déu! No, encara no tenia. Encara no tenia la patada de tirabuzón, no. Vale. Uf, costa molt, eh? Té elèctrics, però no té... Uepa, i això com ho he fet? Ah, la pillada típica! Com he fet el target combo aquest? No ho sé, sí, és raríssim, eh? La veritat és que el rematch és... Coño? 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 Jo aquí fent dòries, dobles, triples, i el que has de fer és això. I el que has de fer per guanyar és cap amunt i patada forta. Ara s'ha de fer, bé. Però seguim. I ara saltem. No, no, merda. L'hem liat. Bien. La clau era més senzilla que tot això. No para quiet. Anem a marcar-li distància. No. Quieto. Vaya. Vale. Ens estem acostumant. Joder. Deixa'm. Que vull practicar dòries. Oh. Toma. Bueno, no està mal. Heihachi ya. Heihachi Yoba. Heihachi Yoba. A mal palete blanco. A mal, bueno, negra. Que ni Analoba tenía el pel blanco, tío. Ni Analoba tenía el pel. Ay. Ni Analoba tenía el pel negra. Al tenía blanco. ¡Hostias! ¿Qué cosas? El karateki el vull, el necessito fort. Mira, el pseudoria. No, tio. Deixa'm. Perfect.
Sabin. ¡Vamos, Kazuya! ¡De ese odio ha de nacer tu fuerza! Al Gandalf, al Heihachi da la ova en beuda Gandalf. Me encanta. Yo también sé hacer los Heihachi. No. ¡Bona! ¡Mira, mira, mira! ¡Vamos! ¡Somi! ¡Escena mítica! Ahora paréis al Kirby para aquí. ¡Ah! ¡Adiós! ¡Sí! ¡Sí! Bueno, me va. ¿Jugueta una hora al Tekken? No, ¿ansa durat mitja hora? ¿Ansa durat mitja hora? ¿Ansa durat mitja hora? Y té moltes coses de Virtua Fighter, ¿eh? Aquest joc copiava Virtua Fighter, literalment. Parlem-ne. Parlem-ne. Sí, les rounds eren superràpides, però, hòstia, això era el joc normal. Sí que és veritat que la versió aquesta té més ninots que l'arcade, hi ha un arcade, i per aquesta té més ninots. És un joc curiós, costa fer els inputs, no entren a la primera, hi ha algú que costa, però m'ho he passat bé veient que existeixen els Dorias, que existeixen moltes tècniques de les que existien al principi. Tekken treia coses de Virtua Fighter 1 i es noten els salts de 3D, aquests salts com si estiguessin a la lluna, aquests remats apretant puny fort cap amunt, aquestes coses són coses de Virtua Fighter 1 i que, hòstia, aquí sí que li han donat una miqueta, van agafar Virtua Fighter i li van donar un carisma plus als personatges, que la veritat és que no els queda malament, ni que molts dissenys es quedarien fins a 2024, així que està molt bé tot el que van aconseguir la penya de Tekken, un joc que almenys en Play costa de tractar, perquè els inputs, no sé què passa, però sembla que algú no va bé, literalment, o sigui, us ho dic. T'entra un Doria, t'entren dos Dorias, però si fas el mateix input i no, però passa alguna cosa amb els inputs, o sigui, per exemple, els Dorias a lo millor no, que fallo, però apretant quadrat rodona, això és un combo del Tekken 3. No sé, em surten combos més elaborats en el Tekken 8 o en el Tekken 7. Era el primer joc, entenc que els hi costés, entenc que la penya també escollís Virtua Fighter primer abans que Tekken, però, hòstia, ja veurem que això ràpidament canviarà. Espero que us hagi agradat aquesta tornada al passat una miqueta, i si us ha agradat, no dubteu a donar-li m'agrada, subscriure's al botó de la campaneta a aquest vídeo. Si voleu apujar la meva hipoteca, doncs teniu el Ko-fi per fer-ho, teniu el Clacta per fer-ho i teniu la subscripció Prime al directe per fer-ho, i res, espero que us hagi agradat. A mi m'agrada molt fer aquestes Legacy, no tiren molt, però a mi m'agrada, són coses que després jo miro i a mi em fa gràcia descobrir com era el Tekken quan va sortir, descobrir d'on venen cada joc, i al final pues, et fas una idea de per què el productor de Virtua Fighter i el del Tekken al final s'acaben estimant. Així que res, espero que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima. Adeu!